Leo Messi, un cop més, va liderar el Barça. Aquesta vegada en la primera defensa del liderat que va recuperar la setmana passada el conjunt blaugrana. A Eibar, l'argentí va demostrar que té les eines esmolades de cara al partit de dimecres contra el Manchester City, com també els hi tindrà Luis Suárez, que va fer els 2 gols del partit d'anada. La victòria de Purua ha acabat d'animar un grup que avui s'ha començat a entrenar de cara a una setmana vital per als principals objectius de la temporada. Va ser sentir aquest crit? Sí! Va ser sentir aquesta declaració d'intencions? Mas espero não parar por aqui, espero apanhar o Messi. I Messi ha passat de fer una primera part del campionat extraordinària a un 2015 d'una altra galàxia. Ronaldo li portava 12 gols d'avantatge en el Pichichi i ara ja està 2 per sota. I no només per la xifra de gols, que Messi està mantenint amb una mitjana pràcticament estable en tot el campionat, sinó per tota la resta que està donant a l'equip. Contra l'Eibar, ni en punta ni a la banda. Conscient del mig del camp que l'acompanyava, va fer un pas enrere i es va centrar. Va crear i va materialitzar. No havia jugat mai a Ipurua i ahir, en el debut, va deixar-hi la firma. Va xutar fora i va assegurar el penal per espantar fantasmes. No havia marcat mai en una rematada directa de córner i ahir va superar un altre repte. I més enllà dels gols, més enllà de la victòria, va deixar una altra jugada per a la història. Un eslàlom que va acabar en no res, però que val molt més la pena que molts gols. Va conduir la pilota a una velocitat de vertigen durant 45 metres. Va esquivar 5 rivals, 2 intents de falta dels contraris i no va poder finalitzar perquè la passada de Neymar en la paret va ser dolenta. La gent d'Eibar va poder veure per primera vegada el Barça i Purua. Sempre podrà explicar que van veure en directe aquesta jugada del millor futbolista de la història.